Màrius Serra aconsegueix relacionar la literatura i la ciència gràcies a la història del seu fill Lluís. En Llullu patia una malaltia greu que els metges no van saber tractar. En el llibre Quiet, l'escriptor reflecteix de manera natural i anecdòtica com van viure els últims anys de vida amb el seu fill. Un canvi de mirada sobre les capacitats. No? Sovint sentim a parlar de la discapacitat i tots ens concentrem molt amb el dis. Aquesta primera síl·laba, no? Que és tot allò que no poden fer. Bé, tots ho som, de discapacitats, tots en tenim molts de límits, oi? Només cal veure la tele quan fan els Jocs Olímpics, jo quedaria l'últim sempre, de tot, però no els Olímpics, no? Els Jocs Paralímpics, aquells que corren amb una sola cama, també quedaria l'últim, també corren més que jo, no? Màrius Serra també va explicar-nos quin va ser el detonant que el va portar a escriure el llibre Quiet. Per ell, escriure va ser la millor manera d'entendre i de relacionar-se amb el seu fill. Jo, aquí on em veuen, sóc molt mal company d'habitació, perquè saben què? Ronco! I ronco molt!